Té la paraula el senyor Belló. Bé, moltes gràcies. Bé, senyora Floria, nosaltres des del nostre grup municipal considerem que vostè avui ha presentat, o vostès avui han presentat una moció com a molt pepera. Vindríem a dir que és una moció Osborne, i quan dic Osborne me refereixo... Imagini't vostès el toro aquell que hi ha, amb tots els atributs, dic atribut per no molestar ningú, penjats, volguem dir, aquí hem arribat nosaltres, aquí està la millor cara del Partit Socialista Obrero Espanyol de la ciutat de Tarragona. Bé, doncs ho ha aconseguit. Vostè volia un debat polític i tindrà un fullon polític, no? Què més volem? Nosaltres pensem que amb aquesta moció vostès el que estan és presentant políticament parlant, i no se m'ofengui, la vessant més carca, retrògrada, que rinclona i ronyi del Partit Socialista Obrer Espanyol aquí a la ciutat de Tarragona. I insisteixo, parlo políticament i no li vull ofendre a títol personal, que sap que l'aprecio molt. Però sí, fent-ho això, doncs és el que vostès estan mostrant. Vostès, de totes maneres, no és una cosa que els hi vingui de nou, perquè si féssim una mica d'història amb el que han estat fent durant els últims anys, doncs si parlem el 2013, ja vostès i el PP doncs van votar en contra de la moció perquè Tarragona s'adhereixi a l'Associació de Municipis per la Independència, el mateix 2013 també van votar en contra per la moció presentada pel CiU, pel Pacte Nacional, pel Dret a Decidir, l'any 2014 també van presentar una moció pel Dret a Decidir, sobtadament, vostès la van presentar, que nosaltres li vam donar suport. El 2014 el senyor Ballesteros el van trobar a faltar entre els més de 800 alcaldes que van fer pinya pel 9N. El 2014 Ballesteros, el màxim responsable també d'aquest ajuntament, es negava a cedir el patró per elaborar el cens de la consulta del 9N. L'any següent, el 2015, l'equip de govern vota en contra per segona vegada la moció perquè Tarragona s'adhereixi als municipis per la independència. A l'octubre del 2015 els socialistes s'abstenen davant de la proposta d'instar l'estat espanyol. Jo penso que aquesta va ser molt, molt forteta. Anul·lar la sentència del judici sumaríssim a l'expresident Lluís Companys i bé, etc, etc, etc. Vostès porten un carreron de moltíssima cuidada, no? Però és que vostès no eren així, perquè si anéssim enrere, si anéssim a agafar referències de l'alcalde Josep Maria Recasens, que tots se n'en recordem i el guardem en bona memòria, el socialisme d'aquella època i el senyor Josep Maria Recasens eren clarament independentistes. Inclús doncs, podem apuntar que va militar amb un grup independentista que eren nosaltres sols. Tots podem fer la consulta i veurem que en aquell moment el socialisme era un socialisme absolutament diferent del que ens hi trobem ara. Bé, nosaltres avui ens trobem amb aquesta moció, una moció que encara que vostès la vulguin maquillar, doncs és la que és. Vostès estan en contra de temes, de raons que amb les quals una part important de la població consideren que és òbvia, que són òbvies. Quan jo llegeixo i veig la paraula referèndum i al costat veig la paraula il·legal, a mi em fa mal a la vista. Quan jo veig la paraula urnes i al costat de la paraula urnes veig delicte, a mi em fa mal a la vista. És que hem arribat a l'any 2017 per escoltar, per llegir les paraules ficades en aquest ordre. Molt mala feina hem pogut fer fins ara. Miri, senyora Begoña, senyora Floria, avui aquest debat no ens agrada. És un debat polític que vostè diu que no es poden demanar retirar les mocions. Vostè se n'ha fotut un fart de demanar retirar mocions en aquest plenari. Quasi bé cada plenari demana amb algú altre que retiri les mocions. I ara resulta que això no es pot demanar perquè és antidemocràtic. Vostès diuen que el debat polític s'ha de portar aquí a la ciutat. En canvi, doncs, el Parlament vostès la impedeixen. Sisplau, aclareixis una miqueta. Aclareixis una miqueta. Tanquem aquest cicle, aquesta moció ens desagrada profundament, considerem que l'1 d'octubre serà un dia extraordinari pel nostre país, que la gent com està comportant-se aquí es comportarà de manera democràtica, pacífica, totalment predisposada doncs, a l'empatia, que si hi ha persones que han de votar diferent que votin, que per això estem aquí, i moltíssimes gràcies doncs, senyora Floria per haver participat, per haver obert aquest debat, que al final juntament amb l'estat espanyol l'únic que fa és ajudar el nostre procés. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Abelló.